I benvingudes a aquest acte del 93è aniversari de la proclamació de la República. Com que tenim, per sort, gent que no és d'Arbúcies, només una breu referència per què som aquí. Primer de tot, perquè aquesta és la plaça de la vila, el lloc central del nostre poble, i presidit per l'Arbre de la Llibertat, un símbol que té més de 160 anys, que té aquest nom i que té aquest simbolisme avui més que mai. No és estrany, doncs, que l'any 85, si no vaig errat, acompanyats per la Maria Macià, la filla del president, vam inaugurar aquest arranjament amb el banc i aquesta pedra en memòria d'ell. Des de llavors, aquests 39 anys, em sembla que deu fer, si no m'equivoco, ens trobem aquí, avui per sort més gent que altres vegades, per commemorar aquesta celebració. L'acte, sempre, però avui més que mai, no és de nostàlgia, és de compromís amb la llibertat i amb la lluita per la llibertat d'aquest poble. No és un acte purament historicista, sinó que a partir de la història, no per repetir-la perquè és impossible, puguem arribar a construir, a lligar allò que fa 93 anys ens deia en Francesc Macià i tot el poble que omplia Barcelona, que lluitant, que tenim dret i que lluitant aconseguirem els nostres drets. Per tant, aquest és el motiu principal de fermesa, de convicció i de lluita. L'acte serà ben senzill. Jo diria que serà senzill en la seva estructura. Ara, un company que tinc per aquí darrere llegirà una mica del context històric d'aquest moment, no perquè no ho sapiguem, sinó per afirmar, i després, tot seguit, escoltarem les paraules originals, directes, d'aquell moment d'en Francesc Macià, la proclamació de la República. Farem una ofrena de clavells sobre el monument. Aquest any ens ha semblat que era important remarcar amb aquesta escenificació dues coses que són necessàries i complementàries. La pluralitat del moviment independentista, cadascun de nosaltres tenim matisos, i per això ho farem a nivell personal, a diferència d'abans de 3 anys que ho fèiem amb un ram i cada grup col·lectiu, amb sigles. Aquí el que pesa són les persones i som els independentistes militants. Per tant, cadascú que vulgui farà un clavell, n'hi ha fins a 50, suposo que hi arribarem, i si no, alguns ens esperarem al final, i el dipositarem a sobre. Però a l'acabar, lligarem tots els clavells amb un ram, perquè la unitat, no la falsa unitat ni una frase retòrica, sinó la unitat en la lluita, cadascú amb la seva especificitat, és un element també fonamental d'aquesta lluita que tenim, dura, difícil, però possible, amb la victòria. Deixo aquí, després de l'ofrena, cantarem els segadors, que els companys ens hi ajudaran, i finalment, ja un cop cantat els segadors, tenim una aportació extraordinària que no havíem tingut mai, no solament, és veritat, en el sentit literal i descriptiu, però també qualitatiu. Dos companys, els Esteves, un es diu Esteve i l'altre es diu Stafon, perquè és suec d'origen, però català de cort i de militància, i s'han ofert amb un punt de catalanet que tots tenim, de franc, per militància. Un aplaudiment.
Per tant, bon dia a tothom, repeteixo, i l'Edmond comença l'acte. Visca la República! Visca Macià! Una mica de context d'aquest moment històric fa 93 anys. El camí cap a la República. Al final del règim de Miguel Primo de Rivera, que va dictaminar des del 1923 al 1930, va precipitar la caiguda d'Alfons XIII i de la monarquia. Diversos sectors de la societat ja no confiaven en un rei que havia legitimat un cop d'estat. Des de Catalunya, la República es veia com una oportunitat per modernitzar i democratitzar el país, així com per canviar la forma de govern. Estem contestant. La jornada electoral eren eleccions municipals, del diumenge 12 d'abril de 1931 va ser històrica. Milers d'homes, les dones encara no tenien dret a vot, van sortir de casa per omplir les petites urnes de vidre que descansaven als centres electorals. La participació total va voltar el 60% dels cens. Tot un èxit, si ho comparem amb les anteriors comicis, on només hi va anar un 37%. La primavera de 1931 l'ambient era d'expectació i d'eufòria continguda pel caràcter plebiscitari en què s'havien plantejat aquelles eleccions municipals. No només s'escollien els regidors dels ajuntaments, també s'avaluava la confiança del poble en la monarquia i el model d'estat. En poques hores podien canviar moltes coses. El 14 d'abril, 2 dies després, al migdia, quan a Madrid encara reinava la incertesa pels resultats de les eleccions municipals que donaven l'esquena a la monarquia, Lluís Companys va sortir al balcó de l'Ajuntament de Barcelona per proclamar la República. 3 quarts d'hora després, repetiria el gest des del balcó de la futura Generalitat de Catalunya, Francesc Macià, per proclamar la República Catalana. Amb un text que sentirem després i que al final de l'acte tindreu també en paper. 3 dies d'abril de 1931, les jornades posteriors a la proclamació de la República es caracteritzaren per l'alegria i l'emoció d'una part significativa de la ciutadania que esperava un canvi polític des de feia dècades. El nou projecte republicà anava associat a canvis profunds en la política i la societat d'un país que fins a aquella data havia estat marcat per l'autoritarisme, el caciquisme i la corrupció. Totes les esperances es posaren en l'inici d'una nova etapa històrica que havia de portar millores socials, la llibertat religiosa i la igualtat de gènere, així com donar resposta a les reivindicacions d'autogovern català. Interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. D'acord amb el president de la República Federal Espanyola, senyor Nicet Alcalá Zamora, pel qual hem ratificat els acords presos en el Pacte de Sant Sebastià, em faig càrrec provisionalment de les funcions de president del Govern de Catalunya, esperant que el poble espanyol i el català expressaran quina és en aquests moments llur voluntat. En fer aquesta proclamació, amb el cor obert a totes les esperances, ens conjurem i demanem a tots els ciutadans de Catalunya que es conjurin amb nosaltres per a fer-la prevaler els mitjans que siguin, encara que calgués arribar al sacrifici de la pròpia vida. Preguem que cada català, així com tot altre ciutadà resident a Catalunya, es faci càrrec de l'enorme responsabilitat que en aquests moments pesa sobre tots nosaltres. Tot aquell
doncs, que pertorbi l'ordre de la naixent República Catalana serà considerat com un agent provocador i com un traïdor a la pàtria. Esperem que tots sabreu fer-vos dignes de la llibertat que ens hem donat i de la justícia que amb l'ajut de tots anem a establir. Ens apoyem sobre coses immortals com són els drets dels homes i dels pobles i morint i tot, si calgués, no podem perdre. En proclamar la nostra república fem arribar la nostra veu a tots els pobles d'Espanya i del món i demanant-los que espiritualment estiguin al nostre costat i enfront de la monarquia borbònica que hem abatut i els oferim aportar-los tot el nostre esforç i tota l'emoció del nostre poble renaixent per afermar la pau internacional. Per Catalunya, pels altres pobles germans d'Espanya, per la fraternitat de tots els homes i de tots els pobles catalans, sapigueu fer-vos dignes de Catalunya. Visca la República! Visca! Visca Macià! Visca! Visca la terra! Visca! Jaume, el mòbil és teu. Tens un mòbil allà. És el teu. Agafaré, no me'l robarà per ningú. Com aquest dels Estefan, no sé, ja m'ho dic. No, sisplau, anem passant. Dipositeu-el de cara cap aquí. Amb aquest acte i aquesta ofrena simbòlica estem contestant, i deixeu-me que ho digui en plural, el present company Macià, que serem dignes del país, de Catalunya i de la lluita per la llibertat. Que maco que això que hem fet avui aquí. Fem una foto, sisplau. El veurem, va? No, si me l'has hecho ya. No, ya sale algo muy importante. Ay, qué maco. Vamos a poner un micrófono. No, que he dicho, que no me he dicho algo. Ay, ay, ay. A mi m'agrada. En teníem una aquí fora que estava tenia una cinta que diu que la que pot fer no està Catalunya Ara és l'hora segadora.
llegirà la cançó per fer, en 2 minuts, abans de l'altra cançó, relligar tota l'ofrena floral amb el sol pont. Llibertat, presos polítics. Presos polítics! Llibertat! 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 Presos polítics! Independència! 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 Independència ja! Treball l'enemic en veient la nostra ensenya com fer caure espigues d'or quan comença haver cadenes bon cop de fals defensors de